Wake up in the morning feeling like P. Hey, Diddy. what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Dropped up and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ gonna speak this up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop now. Don't stop, make it pop. DJ gonna speak. Bona tarda a totes i a tots. Ahir, 22 de setembre, el Tribunal Suprem espanyol va dictar diverses sentències en contra de la immersió lingüística a les escoles. Model escolar que pretén integrar a tots aquells infants que no parlen català al nostre país, evitant la segregació per raó d'origen, consolidant també el català des de ben petits. El model d'immersió lingüística és un dels pilars que sustenta el català no només a les escoles, sinó també a la nostra ciutat. Avui, 23 de setembre, arreu del país s'estan duent a terme concentracions com la que estem fent aquí a Gramenet. La decisió que obliga la Generalitat a fer servir el castellà com a llengua vehicular a les escoles suposa un greu i perillós retrocés democràtic. És una agressió sense precedents, després de més de 30 anys treballant amb totes les mancances que imposa l'actual marc jurídic i polític per a la immersió lingüística i dotar la llengua catalana de l'espai, el respecte i paper que mereix. En canvi, hi ha 93.700 desatesos pel Suprem. Desenes de milers de xiquets valencians demanen d'estudiar en català i no ho poden fer. Hi ha gent a qui no agrada que es parli, s'escrigui o es pensi en català. És la gent a qui no els agrada que es parli, s'escrigui o es pensi. Despertem-nos i movem-nos per la cohesió social i per la llengua.